It's a pleasure to be with you again one new week and this is Karma from Big Ben. On ens pots trobar? Doncs al carrer Baltasar d'Espanya, número 58, a la Rambleta. Eh, si vols trucar-nos, el nostre telèfon és el 93 3, 73, 21, 13. No ho dubtis. Posa't en contacte amb nosaltres, truca'ns o passa per l'acadèmia. Estarem encantats de resoldre totes les teves inquietuds, tots els teus dubtes. I també ens agradaria informar-te que Big Ben ha dissenyat un programa especial per tu. Sí, per tu, que has començat diversos cursos d'anglès, que els has deixat a mitges, que tens aquella sensació que no has après res que has estat perdent el temps. Doncs Big Ben Vol ajudar-te, posarà ordre i donarà forma a tot el que ja saps. I, amb un període de temps molt curt, començaràs a comunicar-te amb anglès. No ho dubtis. Objectius a curt termini, 36 hores, 3 mesos i comença a comunicar-te amb anglès. Vine a Big Ben o truca'ns per telèfon al número 93 373 2113. Estarem encantats d'ajudar-te. Doncs vinga. Avui, avui... Avui, que toca avui. Avui, que toca avui. Mira, last day, el passat dia, we were eating out. Eating out significa que vam sortir a dinar fora, vam anar al restaurant. And it was, uh, it was great, perquè va ser genial, perquè ens vam preparar el menjar. Però avui l'hem de fer nosaltres. I què farem? Doncs estarem, aprendrem diferents paraules doncs, referides i relacionades amb el tema de menjar, utensilis de cuina, coses que podem trobar a la cuina i acabarem amb una recepta de cuina. Ai, que bé. Sí, sí, pues, sí. Comencem per els utensilis de cuina, Mira, no? Mira, utensilis de cuina, sí. Mira, el primer que fem, when we start cooking, quan comencem a cuinar... Cooking és cuina, no? Cocina. Cooking és cuina. Sí, quan cuina. comencem a cuinar, when we start, comencem when we start cooking a cuina, eh, we usually use the apron. Apron es al davantal. Eh? Mm -hmm. To prevent us for any, uh, any taca que no ens taquem. En any taca, taca hora... és que no ens taquem. Sí, bueno, roba. que no ens taquem. Sí, sí, no, però bé, però jo torno a repetir perquè així me quedo jo amb les paraules. Ja sí, saps que sí. jo soc molt dura. Any, any oil uh, split and so on. Ok. Aleshores, què tenim? Another thing is oven glove. Oven glove és un guant pel forn d'aquests que ens priven de que no ens cremem. It's to prevent us from burning, per no cremar-se. Utilitzem en oven glove. Oven glove. Oven, oven significa forn. El Oven és el forn. És el nom que té el guant. El guan. guant oven for, però el podem utilitzar per agafar la paella o per agafar altres coses. Eh? All the things that are very, very hot. Eh? Què més tenim? Kitchen rack. Kitchen rack és, rack és un drap. Mm -hmm. eh? De fet, una nina de drap seria a rack doll. Doncs pues un kitchen rack és un drap de cuina. Eh? Ah, molt bé. It's, it's very useful eh? while we are cooking mentre estem cuinant while we are cooking is very useful to clean everything. Eh? Per, per netejar. netejar, i deixar la cuina com, com cooking. Cooking. Eh? Cooking. cooking eh? Okay. És el, el verb per dir cuinar, cooking. I al, al drap li direm eh, uh, kitchen. Sorry, the the kitchen. the kitchen rack. Rack. Ah. Anem a repassar. És una G trencada, no? Perquè rack, rack, rack. És que la, la rack, sí, és una G. Acaba, és, les, les lletres serien R A G R A G rock, eh? Rock. I així seria el, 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 el the spelling, el the spelling significa el, les lletres que, que té incorporades aquesta paraula, Muy vale? Bé. The kitchen rack. Ok. Bueno, comencem amb què, què, utilitzem per cuinar. Pues una de les coses que utilitzem és a frying pan. A frying pan és una paella de tota uh -huh. la vida que utilitzem, doncs, per fer... Uh, uh, ous. Ous. Uh, eggs. Fried eggs. Fried eggs. Eggs, very good. Eh? Eggs, I think, is one of the things that we were talking. Crec que és una de les coses o una de les paraules que vam tractar a fa un parell de programes. Sí, correcte. Quan, when we went to the supermarket, I think. I uh -huh. eggs, ous, very good. Uh, fried eggs. Uh, to prepare fried eggs, per preparar ous fregits o ferrats, utilitzem a uh, frying pan. Pan, pan seria la, la paella. La paella. OK. Després tenim si volem preparar una sopa, mm -hmm. if we want to prepare a soap, or we can use a sauce pan, que és com ho diríem a UK, a British, English, or a pot. In USA, als Estats Units dirien a pot, pot. Seria una olla. I uh, a uh -huh. British English, in British English seria a saucepan, saucepan. So saucepan, so sí. Després tenim, eh, uh, bueno, aquí que utilitzaríem? pues basically to do some liquid preparations like soap basically, uh -huh. or some creams and so on, o algunes cremes coses líquides yes, i dirien pot cream per a fer les cremes, no? a cream, we uh, prepare the cream into the pot preparem Pre la crema dins del pot i en anglès és we prepare the vegetables cream -"Into the pot". -"Into", que és a dins, a dins. A dins. Exacte. És molt important perquè jo ja saps que si no me'n vaig cap a fora. No, però no, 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 Carme. No pot ser, no pot you ser. always into. Into, <laughs> tot a eh? No a fora. Yes, yes, sí, sí, sí. <laughs> bueno, very good. Després eh, tenim another pot, un altre pot, mm -hmm. but in this case is to cook very, very fast. Quan volem cuinar molt ràpid, tenim sí. the pressure cooker. La olla express, que express que tenia, de, tota de tota la, la, vida. la vida, eh? El de... diem pressure cooker. Pressure cooker. Pressure comes from aquesta paraula pressure, pressure. ve de pressió, de pressió mm -hmm. i cooker de cuinar, molt eh? Bé. És per cuinar amb pressió i això fa que es cuini molt més ràpid. So, the pressure cooker. O sigui, què fins ara tenim? Anem a recordar aquestes paraules. Sí. Tenim, a veure, can you repeat the words? Tenim oven glove. Oven glove, ok. Que és el guant del forn. Ah, exacte. No, però se pot utilitzar per altres coses, per la paella, per exemple, sí. per... Sí. pan. The frying pan. Ai, frying... Frying pan. Yes, frying very, good. Bueno. Yes, very good. Després tenim el pot, que seria en Estats Units per fer el caldo, into, sí. into the vegetable, o crem, o cream. Yes, very good. O en Inglaterra, que dirien saucepanc... saucepan. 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 Very good. Ok. No, no. I després, un... la olla d'aquesta express que tenim nosaltres aquí a Catalunya, mm. a tot el món, sí. és, és pressures... Pre Pressure cooker. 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 Pressure cooker. Pressure. Yo, com Joe Cooker? Joe so... Cooker. Ah, mira, ja no, ja no m'oblidaré. Pressure no. cooker. Pressure cooker. Ok. Molt bé. Very well. Bueno, seguim. Go ahead. Sí. Go ahead significa anem endavant, tirem anem, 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 anem. endavant, no? Ok. Tenim a bowl, un bowl. Into the bowl we can prepare a salad. Un bowl és on podem preparar una amanida or maybe we can prepare we can beat eggs into a bowl mm -hmm. podem batre ous dins d'un un bowl so i yes, beat eggs beat eggs sí després parlarem dels verbs típics mm -hmm. que utilitzem eh quan estem cuinant pues un d'ells seria beat beat eggs eh seria batre els ous mm -hmm. després que tenim bueno tenim molts altres per exemple Chopping board. Chopping board is very useful. És un piece of wood, un tros de fusta, a piece of wood, and we can use it to chop uh, lots uh, of things. Quan tu vols tallar trossets molt petits, i és millor fer-ho sobre la fusta. Clar, una eh, taula. Perquè així no fas malbé ni el marbre... Ni res. Ni I res. això es diu chopping board. Ah, uh, yes. Això és chopping board. Board acostuma a ser sempre una, una taula o un parament, un lloc pla on nosaltres podem treballar. Podem treballar. En the working, the... The chopping board. Chopping, board. board. yes. Cortar és chopping, no. Cortar, chopping és uh, to chop, és tallar amb trossets molt petits. Vale, eh? I per això se li diu així amb aquesta taula, perquè normalment l'utilitzem per fer trossos molt petitets. Quan per tallar patates, per exemple, no l'utilitzem. No. Perquè si fem patates més grans... Però chopping board. Ok. Ok. Què més tenim? Bueno, tenim un batador, que seria whisk whisk és un batador, la típica mini peemer, uh -huh. eh? Pues seria a whisk. Ah, uh, no, perdó, sí, seria a whisk. Després tenim què més tenim. Uh, wooden spoon. Wooden spoon, wooden okay. comes from wood i wood significa fusta, fusta. I spoon. La típica cullera de fusta. Ah, wooden, Clar, spoon. wooden spoon. spoon. és una paraula que hem après al passat programa. Sí, que és de les, les culleres. Era cullera. Pues ah. Wooden spoon. And this is very useful. Eh, per què és tan, util, eh, tan uh, usual i tan útil, the wooden spoon? Because that prevent us to burn, to burn ourselves. So, and fa que no ens cremem, perquè al ser de fusta, we can remove everything and we can uh, prepare all the things uh, but, I no perd and we... el we... sabor. Tampoc. I no perd el sabor, molt bé. Que és molt, molt metàl·lic per tot. Exacte. Sí, sí, I sí, la fusta sí. deixa, i la, la substància sí, sí. bona. Very good, Carme. Eh? Good, good uh, point, good point. I didn't know, eh? eh? Good, good point. Sí, sí, Thank sí. Thank you very much, teacher. Okay. Què tenim? Kitchen scissors. Les scissors signifiquen les um, tisores. Les tisores. Doncs kitchen scissors són les tisores especials de la cuina. cuina que utilitzem if we want to cut the chicken or to cut, I don't know, some uh, pieces of uh, sí. vegetables and so on. Per tallar un tros de carn, o per tallar... Oh, sí, sí, qualsevol cosa. Quan tens que fer l'espagueti amb bacon, talles el bacon a trossets. Ok, uh, to cut the ah, bacon, sí, sí. you can use the kitchen scissors. Ah. Kitchen scissors. Kitchen okay. scissors, very good. Tenim the cutlery, once again. O una altra vegada, tenim the knife, the fork. D'espunt, es que són paraules que van sortir al passat programa. Quan sí, quan anàvem a quan anàvem als coberts. Ok, doncs el okay. pues aquí a la cuina, doncs, eh, a veure, pues, també clar que sí que les tenim, no? Després tenim dinner service. Això no sé si ho vam parlar al programa. No me'n recordo, passat, sembla que no. Eh? Potser no. I tenim el plat fondo. El plat fondo no podem parlar. dir a bowl or a shallow plate. Shallow plate és el plat que utilitzem per fer la sopa. Uh -huh. vale? Després tenim a flat plate. Eh? Flat plate és el plat pla on mengem una truita, per exemple. When we, uh, it's uh, what we use to eat or to, yes, to eat an omelette. Una truita amb un plat pla. I després, eh, què tindríem? bueno, no, ja està, el bowl, el shallow dish, i, Bowl dish, dish. i el flatish. El el flat dish. Flat, dish flat dish, el, pla. El pla. El plat vale. pla. Okay. I glass service. Eh, eh. això crec que ho vam parlar. Sí, vam parlar perquè l'ampolla, eh, o sigui, l'aigua sí. i l'estil eh, water, que era l'aigua normal. van parlar. Sí. Com, ja no me'n recordo, això de l'aigua la, ah, sí. amb burbujes. Que... Is de... fishing or sparkling? Um, a mi m'encanta sparkling, perquè és una paraula que ja només la dius i ja... ja sparkling. Sparkling. I ja... Eh, sembla que ja veus les, les bombolletes, no? Sí, és sí. És la, l'aigua amb gas. Sparkling water. We can say... També podem dir fissing water. Però sparkling... Spark eh, vol dir espurnes, uh, xispes, en castellà, no? I, I per aquí ve la paraula sparkling water, perquè és xispeant, eh? Ai, oh, que maco. M'agrada, si no sí, la van donar la setmana anterior i m'ha vingut al cap, veus? Exacte, sí, sí, sí. molt bé. Doncs vale, pues, bueno, aquestes són una, alguns dels elements dels del, utensilis que tenim a la cuina. Anem a veure què fem amb tot això, doncs pues necessitem verbs per explicar, sobretot quan fem una recepta de cuina, hem d'explicar, i, i bueno, hi ha una sèrie de verbs que són necessaris. Boil, Boil significa bullir. Bullir. Okay. Uh, boil potatoes, per exemple. Pues bull les patates. O cut. Cut és un verb genèric per dir tallar. Si diem chopped és tallar amb trossos molt més petits. Eh? Uh -huh. Però cut seria el verb genèric. I després tenim chop, que és chop És uh, molt un, més molt petit. petitet. Sí, chop. Slice. Slice és un verb que utilitzem per dir tallar amb trossos. Uh, Slice, amb, amb capes molt fines, molt, capes molt fines. Sí, com volem fer la patata molt primeta, Ah, Això mateix. I eh? Aquest vale. verb el parlarem ara perquè la recepta serà a potatoes and onion omelette. Serà una truita de patates amb ceba. I utilitzarem el verb slice, slice the potatoes. Okay. Okay. Després, pil, pil és pelar. Aquest, aquest verb el necessitem molt sí. sovint, perquè hem de pelar moltes coses. Moltes, moltes, moltes. Les patates... Les, o... les, totes les verdures, això per Totes les verdures. I la carta també, per netejar la grasa. Ok, exacte. També? Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. So, sí. pil. Pil seria el verb que necessitem per dir pelar. Pil pelar. de potatoes, per exemple. Uh -huh. Després, grate. Grate significa ratllar. Aquí podríem utilitzar-ho per grate the tomato, o grate some cheese... Podem ratllar... Aix, cebes... Moltes el coses. Exacte. In grate. Grate seria el verb per explicar això. Fry. Fregir. Fregir. Senzillament. Exacte. Fregir. Molt bé. Després, heat. Heat és escalfar. Heat in the micro microwave or heat uh, in the pan. Do you remember? Saucepan mm -hmm. or... Uh, ok. I després, pues, stir. Estir vol dir remoure. Remoure. Eh? Sí, per exemple, quan eh, prenem un cafè, stir the coffee. Estir eh? de sí, coffee. Si sí, hem ficat una mica... De a sucre. A bit of sugar, stir seria remenar. At. At és molt típic aquest verb amb les receptes, perquè és afegir. Afegeix, add some oil. Afegeix una mica d'oli, per exemple. Ah, add some oil. És sí. afegir. Afegir, sí. sí, sí, sí. Molt bé. Molt bé, sí. Després tindríem mix. Mix és barrejar mix everything together. Quan tenim un bol, amb um, per exemple, una amanida. Uh, hem posat tomaca, com cogombra, okay. Ombra, hem posat de tot. And we uh, pour some oil, posem, vertem una mica d'oli, and um, mix all together. Mix és barrejar tots els ingredients que quedin tots junts. Mm -hmm. I després, mince. Mince, picar. Picar carn. Eh? Mince de meat. Picar la carn. Eh? Mince. I, bueno, crush, seria aplastar si volem fer un puré de patates. Once you have boiled the potatoes, un cop que has, has bullit les patates, aleshores seria a uh, crush, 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 them. Crush them, aplasta-les. Eh? Que pot ser, en uh, la forquilla em sembla que van dir que era fork. Fork, with podem fer... Ma yes, crush the potatoes with the fork. Eh? O and the machine... Or with the whisk. Whisk seria el batador. El batador. Ok, very Muy good. Bé. Let's go. Bake. Bake és hornear, eh? Mm -hmm. Fer cuinar alguna cosa al forn. Això s'utilitza molt quan en receptes de pastissos, eh? Per exemple, bake uh, for half an hour. Uh, tingue, uh, tingues el pastís al forn per mitja hora, durant mitja hora. Or bake for 20 minutes, per exemple, eh? I, bueno, Sprinkle. Sprinkle és un verb que m'agrada molt també, que s'assembla sparkling, però sí. és una altra cosa. Sí. Tot el que sona així em dóna sensació de, de, com alegria, no? D'alegria, xispetes. Sí. A Sprinkle. Sprinkle és quan es uh, derramar una miqueta, tirar una mica de sal o una mica de pepper. Peppers, pepper, seria... piment, pebre. Peb uh, pebre, uh, pebre, exacte. Uh -huh. And sprinkle with the... Uh, with the salt shaker. Salt shaker seria el saler. Uh -huh. Sprinkle some salt with the salt shaker. Eh, posa una mica, tira una miqueta de sal. També podem dir a punch of salt. A sprinkle, a punch, una pizca de sal. A, a, sp oh, okay. a sprinkle, a punch of salt. Agafes una pizca de, pizca sal. de sal i la esparces por encima de tot. I la això en anglès seria a spotch. Seria a sprinkle, a, sprinkle? a punch, a punch. Of salt. Of eh? Okay. Aquesta seria. Molt bé. I, i, bueno, I això seria algun dels verbs que s'utilitzen els més comuns per fer una recepta o per explicar una recepta. I què podem trobar a la cuina de household appliance? Household appliance significa doncs, um, electrodomèstics, electrodomèstics o sí. bueno, tot allò que ens fa més fàcil la vida dins de la cuina. Exacte. Que ja va bé. A, amb ells i amb elles, a tots. A tots, a tots. A sí, a tots. sí, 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 sí. i, i, men. Men and women. Ok, okay. very good, Carme. <laughs> very good. I tenim el mic microwave oven. I a, seria... Micrones? El Micrones. Ah, veus que fas. Perfecte, has vist? Sí, sí, sí. Torna a repetir. Microwave oven. Eh? Oven. Okay. tenim aleshores oven, perquè el oven no té microwave, eh, seria sense, senzillament amb calor. Eh? Microwave, uh -huh. aquí, ay, sorry, oven, aquí fem els cakes normalment, tots els pastissos, o we can... Um, Prepare some roasted chicken, un pollastre, al forn. Uh -huh. Després, The toaster. Toaster és l'aturadora. La de okay. brick, de posar el pa. The ok, brick. Uh, we can put the bread into the toaster. Uh, posar el brick seria, ponemos el pan, com se diria en anglès? We put, put the bread into the toaster, yes, for, a, for one minute. Uh, or toast the bread one minute. Uh, we can go directly, podríem anar directament a dir toast the bread for one minute, and that's all. Què més tenim de refrigerator? refrigerator. Uh, el, frigorífic. It's uh, totally necessary. We can't live without it. Especially now that it's, uh, the weather is so hot. Eh, uh, si volem mantenir les coses, we need the refrigerator. I eh, uh, tenim the dishwasher. The dishwasher és el rentaplats. Ah. It's so important as well. tant, i tant. Tan. Per no rentar. El, exactly. Per no rentar, que hem dit abans, el bowl, slow dish i flat dish. Slow eh, seria slow, shallow plate or flat, or flat plate. Mm -hmm. Ara estic pensant, mira, és que se me'n va la mà... Sí, sí, sí fa més bé. The Flat Plate and the Shallow Plate. Per què? Perquè hi ha una cançó... Digues, digues. Jo recordo amb uns nens, que, o sigui, un grup que vaig tenir nens molt petits i per ensenyar aquest vocabulari fèiem una cançó uh -huh. i deien Shallow Plate and Flat Plate i era superdivertid. I ara ho I... parlo i se me'n va la mà. Doncs pues me'n sembla molt bé, perquè és... <laughs> Torna a repetir. Shallow plate and flat plate. Ei, doncs pues ves, tenim que fer alguna cançó amb <laughs> sí, aquesta... Sí, sí, sí. aquesta excursió per la cuina. Exacte. Ens sí, sí. molt bé. Molt bé, eh, que tenim, bueno, uh... eh, washing machine, això és per rentar la roba, no és per cuinar, però, bueno, de vegades la tenim sí, a la cuina, sí. de washing machine. Tenim un coffee maker, coffee, la cafetera. Clar, la cafetera. Coffee maker. Coffee maker, sí. això és fàcil eh the mixer que seria eh batre, tam, batre i per ja. Vale. I i l'air fryer, que ara és uh, super fashionable, està molt de moda ah, air, pues fryer. No air fryer. Do you have karma air fryer? No. No. So, I think it's one of the best uh, inventions. Perquè és com un forn, it's like a um a small oven. Mm -hmm i podem cuinar moltes coses amb menys temps, com ah. si fos un forn, exactament igual. No és manera. una cuina d'aquestes que tu poses les coses, cuinant-les soles, i després tu les treus... Eh? Bueno, sí, és, és com una... És una fregidora que gairebé no necessita oli, Clar. que en realitat és un forn. It's a, a small oven. Uh -huh. Allà pots posar uh, the chips with just a little bit of olive oil, and then in uh, 20 minutes, maybe, the the, uh -huh. the, potatoes are fried. Oh, and they are very so healthy. Pues, pues, això no ho tenia jo, això ho tenia a comprar. pues mira, pues això ja ho veuràs. que a comprar una màquina més a casa. Eh? Ajuda, ajuda molt, sí, uh -huh. sí, sí, sí. It's sí. so helpful. So helpful significa que és molt, ajuda molt. It's, eh, ens ajuda a estalviar temps, eh? Pues com, perfecte. com altres uh, eh? um, house, household appliance. Uh -huh. Què tenim? Eh, bueno, squeezer, que seria l'espremador. Molt bé. Squeeze de squeezer, to, prepare, yeah, to prepare an orange juice, or to prepare a lemon juice, uh -huh. or so on. I, i bueno, aquests serien, bàsicament, els elements que podem trobar a la cuina um, i que ens... Uh... La batidora? La batidora. Però no d'aquesta, sinó aquesta que poses tota la fruita i fas... Oh. I, I, well, seria en Spanish o en català és la licuadora. Licuadora. Or, well, tenim tenim licuadora tenim Sí, tenim no, diferents tenim... coses, però jo sí. crec que everything everything uh we can say uh everything goes with the ro cooking robot or something like this because if you have the um, uh cooking robot you can do this kind of mm -hmm. uh, juice and L'Iquadora, I don't know, I don't pues, really know. ¿saps que tinc Liquadora? ganes, Iadef, que me facis una truita sí, de patata? Sí, bueno, comencem. Vinga, comença a fer-me la truita. Vinga, eh, well, we we'll start peeling some potatoes. Well, first of all, ingredients. Potatoes, it depends on the size of the omelette. Depèn de la, la mida que tu vulguis la truita, necessitaràs 4 o cinc patates. And depending on the size of the potatoes as well. So, you have to peel... The potatoes. Pelamos las patatas. Okay, very good. Then, slice them. Fines. Exacte. Slice them and put into a bowl and uh, sprinkle el sal, some miquetes. salt. Yeah, um -huh. <laughs> very good. El estic traduint perquè l'Ion ja sàpiga el que estàs dient. Molt bé, molt bé. Sí, sí, sí. Després, uh, let's go with the onion. We uh, peel the onion and cut it in slices. and put with, uh, we mix together with uh -huh. the potatoes. This is one side. On the other side, we have to heat some oil into the pan. When the oil is uh, is uh, hot enough. Uh -huh. when, exactly, para poder echar las patatas. when the oil is hot enough, we add, do you remember the verb? Add the add. potatoes and the onion? onion. Uh, and then uh, wait for about uh, no fifteen minutes, more or less. Huh? Mm -hmm. Okay. Uh, then we uh, beat some. Well, first of all, break some eggs, like five eggs, more or less, depending once again on the size of the omelette that you want to prepare, and beat the eggs into a bowl. Yes, beat, beat the eggs. And then, uh, okay, when uh, the potatoes and the onion are more or less as you want, uh, more or less fried, it's up to you. You have to drain, culin, eh? you have to separate the oil from the potatoes. And the onion with a colander. Yeah, a a colander. Exact, exactly. A colander is un colado. Yeah? Uh -huh. And one side or one place we have the uh, the onions and the potatoes, and and the other side we have the oil. And then we mix together the potatoes and the onion with the eggs. Mix together. Ooh. We will arrange all the potatoes, so mix together the potatoes, the onion, onion with the eggs. Okay. Once again, put a, a frying pan with a bit of oil. In that case, just a bit of oil, and uh, add all the preparation into the uh, frying pan and wait for uh, two. Minutes, more or less. Yes, this two, is, or minute, okay. uh, two or three minutes. Okay, two Fuego lento is uh, low, low heat. Low heat. Low heat. Low heat. Uh, fuego lento, low heat. And then, uh, what else? Then you have to flip the, uh, to flip the potato. Flip the potatoes. is la volta. So, put a big plate on the uh, frying pan. and uh, dar yeah. la volta okay, you, el plat aquest que hem dit que és pla yeah. que és el wine És mm. is the flat flat the flat plain. plane okay and slide slide seria slide, slide the omelet and put again uh, in order to cook the other side of the of the omelet donem-li la volta i tornem-lo a posar perquè es faci l'altra part so slide the, um, the omelette and put again into the frying pan and wait just uh, two more minutes. And then uh, you can remove the omelette into a plate and you can serve. And that's all. I he finit la truita de patates d'avui, yeah. com seva, eh? Hem acabat, sí, can sí, sí. Candy, potatoes, omelette i... Y... Els que no faltin els eggs. Pot ser de 4 a 5, si sí, segons les persones que sigueu a casa, clar. Yes, depending. Eh? De, això depèn. Si sou molts, doncs haureu de posar... Dos més truites, O dos truites, sí, clar. sí, sí. <laughs> o sigui que, bueno, Pues... I la setmana propera que preparem, Carme? Doncs no sé, però haurem de pensar... Eh alguna cosa relacionada amb la cuina o... I si anem de viatge? Doncs pues anem de viatge. Sí? Preparem un viatge. Molt bé, pues doncs eh? ja pensarem. Vinga, pues farem... Recorda això del curs de tre... que en, 36 hores jo puc aprendre jo i tothom, perquè jo estic aprenent molt, eh? I porto res, quatre classes sí, de, doncs de dues hores. Sí, doncs ja ho sabeu. A Big Ben estem preparant un curs eh, que és eh, Big Ben Express. És per tots aquells que esteu desitjant posar ordre a tot allò que ja sabeu. Què us pensàveu? que no teníeu informació, doncs en teníeu i molta. En teniu i molta. Són 36 hores, 3 mesos i comença a comunicar-te amb anglès. Viatge sense complexes. Veuràs que bé tu passes. Doncs pues ja sabeu, al telèfon 93 373 21 13. torna a repetir, 93 373 21 13 en Baltasar, Espanya, número 58, aquí en Sant Joan d'Espí. La Carme ens no espera amb moltes sorpreses, 36 hores, i cada setmana viatjant amb ella la cuina, on vulgueu, i si voleu participar, envieu un whatsapp al 654... Oh, o no no no, que, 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 no, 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 no no vull que pas. Voleu vindre aquí i aprendre anglès? Tu al 93 373 2113. Vuelvo a repetir 93 373 2113. ¿Queréis participar, venir aquí a aprender inglés con Karma y apuntaros a esa academia maravillosa donde ella os enseñará todo hoy en 36 horas? Pues mandar un WhatsApp y os invitamos a venir a la radio para estar con Carmen y aprender más. Un abrazo a todos. Nos veis en Karma. A pleasure. Venga. <laughs> bye. bye bye. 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 bye.